Els instituts, el SUI, Manuel Raspall i el Pla Marcell són els punts que la Generalitat ha triat per col·locar les urnes el proper 9 de novembre per celebrar la consulta alternativa. La notícia ha arribat aquest dimecres des del portal participa2014.cat, on s'ha publicat una llista amb tots els locals d'arreu de Catalunya on es votarà. El consistori i la taula pel dret a decidir de Cardedeu, que agrupa una quarantena d'entitats, van presentar els espais de l'Escola Mil·lenari, la Tèxtil Rase i el mateix Ajuntament com a alternativa, perquè és on els cardedeuencs voten a les eleccions europees, autonòmiques i municipals. La gent està acostumada a anar a votar al Mil·lenari, està acostumada a anar a votar a la Tèxtil Rase i està acostumada a venir a votar a l'Ajuntament. Aleshores, el que farem serà que aquests tres dies, en aquests tres llocs, se'ns ha demanat si podria haver algun punt d'informació per part dels voluntaris, segurament hi serà, i segurament al nostre Ajuntament sí que hi haurà un punt d'informació tot el dia. És la casa de la vila, és la casa de tots. Doncs el qui tingui alguna qüestió que pugui venir aquí també l'informarem i fer un seguiment de com va la jornada. Finalment, la Generalitat ha triat els instituts perquè són de la seva propietat. Aquesta setmana ha començat oficialment la campanya per promoure la consulta. La Generalitat ha facilitat als ajuntaments banderoles amb la imatge de la convocatòria, però el cost de penjar-les les hauran d'assumir els ajuntaments.